Soc l'Antoni Corell Sánchez Alberto de la JNS de Sabadell i també m'ha semblat bastant impactant aquesta diferència de projectes i tot això, però jo em volia centrar més en el que toca ara, que és l'etapa de transició de Catalunya, l'etapa de transició nacional, i jo volia saber més o menys quines serien més o menys les tasques principals o necessàries i essencials del Departament d'Afers Exteriors i també de la delegació davant de la Unió Europea envers la Unió Europea. Ja està, gràcies. Em preguntàveu sobre el moment polític actual, quina és la funció del Departament d'Exteriors. Bé, el Departament d'Exteriors no fa ni 2 setmanes que existeix com a tal i ja està impugnat, però vaja, això ja era previsible, és el botó aquell que tenen vermell, que aixeques el dit per dir senyoreta, puc anar al... i pam, constitucional. És una mica aviat... potser per parlar de tota la vessant europea del procés, com es desenvoluparà, i això li pertoca més al conseller que a la meva persona. De fet, perdona, que la cluenda la fa el conseller d'Exteriors, potser serà el moment de comentar aquest tema i centrar-ho ara més en el lema municipal. No sé, tu... Sí, no, per això. El que sí et diré és que des de... Ho relaciono molt amb el que he dit abans. Nosaltres allà a Brussel·les sempre hem estat molt actius i molt presents. Catalunya sempre ha estat la comunitat autònoma que ha tingut l'oficina de representació més potent a Brussel·les. La tenia, vam ser els primers i som els més potents. Fins i tot en temps de retallades importants, pressupostàries, no s'han reduït els efectius, sí que s'han congelat aquests darrers anys, ja fa uns quants anys que està congelat el tema, però no s'han tancat les oficines d'acció de l'ISEC o de l'Agència Catalana de Turisme perquè hi havia una voluntat manifesta de tenir una presència forta, visible, com deia abans, de participar, no només de prendre notes, sinó anar a exposar el que es fa al nostre país i explicar el que és el nostre país. I això, evidentment, en l'etapa actual també s'ha potenciat. Dit això, tots els meus tècnics a la delegació continuen fent exactament el mateix, que són feines molt concretes i que tenen a veure fonamentalment amb el benestar i la prosperitat del país. Se li afegeix, si vols, l'esforç d'explicació més important que mai del que està succeint a Catalunya. Jo sempre he dit que nosaltres volem ser transparents i previsibles. No enviem només cartes oficials al president del Parlament Europeu, el senyor Schulz, que potser no les rep, vés a saber, o el president de la Comissió Europea, o fem preguntes parlamentàries a través d'eurodiputats catalans. Nosaltres parlem amb molta gent a Brussel·les que tenen tots el seu nivell d'influència i expliquem el que s'està fent a les resolucions que aprova aquest Parlament, on ens trobem avui, i expliquem també el per què, no només el que es fa, sinó el per què es fa, d'on ve tot això. Perquè hi ha molts prejudicis també. Hi ha molts clixés, hi ha molts estereotips, hi ha també desinformació a vegades per part d'alguns. I crec que és molt important explicar conceptes bàsics, conceptes com, per exemple, que tot el que està succeint aquí aquests dies ve d'una mobilització sense precedents de la societat civil d'aquest país. Explicar que això és transversal, que això no és com en altres països que ho porta a les espatlles un partit polític, sinó que es porten partits polítics de dreta, de centre, d'esquerra. Explicar, per exemple, que el nostre no és una regió rica, egoista i insolidària contra les altres comunitats autònomes o contra la solidaritat, fins i tot el principi de la solidaritat, sinó que els moments més definitoris i més importants d'aquest procés estan lligats a qüestions que tenen a veure amb el que en anglès es diu good governance, el bon govern, o amb la democràcia, els estàndards democràtics. Doncs aquests són els tipus d'arguments que despleguem també. Ho faig fonamentalment jo, com deia, els meus tècnics són tècnics i estan atenent moltes prioritats en el dia a dia. Prioritats que van, com deia, des de qüestions de fons europeus fins a qüestions de participació en xarxes europees,
Tenim acords de cooperació privilegiats amb tota una sèrie d'actors similars a nosaltres, com pot ser amb Baviera, tenim un acord bilateral, tenim un acord bilateral amb Flandes també, tenim un acord bilateral amb Califòrnia, etc. Es fan moltes coses, moltes són molt pragmàtiques, però també s'intenta explicar al país tant com és possible perquè s'entengui. Després, evidentment, cadascú es fa la composició del lloc que vol, però el que és molt important és tenir una diversitat de fonts d'informació per tenir una opinió una mica més il·lustrada i no senzillament el que l'ambaixador de torn allà on sigui li han dit que digui. Estem fora de temps, però aquí estem al Parlament i el que s'ha de fer és parlar. Per tant, jo ara demanaré quasi un impossible, que la diputada que dona la paraula, i suposo qui l'ha de respondre, que ets tu, no duri més aquest diàleg de 2 minuts. Endavant. Gràcies. No, de fet, no volia intervenir perquè crec que el tema d'aquesta jornada és municipis i Europa, però atès que s'ha fet, només és una reflexió, no tant una pregunta. Sí que m'agradaria recordar al delegat de Catalunya a la Unió Europea que vostès, com a govern, estan representant a tots els ciutadans de Catalunya i que hi ha molts ciutadans de Catalunya que no estan d'acord amb aquest procés constituent i no s'està explicant d'aquesta manera. Com vulguis, però jo ara mano una mica jo, no massa, mano una mica jo, mig minut. Val, doncs no calia el recordatori, moltes gràcies. Si més de 2 us felicitaré.